anem a donar inici a l'acte de constitució del Consell dels Xiquets. Una de les prioritats que té el govern d'aquest poble és fer una sàvia educadora. A continuació, l'alcalde i el regidor de Participació Ciutadana nomenaran els representants del Consell dels Xiquets. Quantes voltes heu sentit que cal confiar en els xiquets perquè són els ciutadans del demà? Jo us diré una cosa que a ells ja els la vaig dir. No són els xiquets de demà, són els xiquets del present, perquè ells ja estan ací. Avui ací en veieu 22, però a Xàbia, xiquets entre 10 i 12 anys, que són les edats que tenen ells, n'hi ha 700. Este és un dia gran per al poble de Xàbia, perquè per primera vegada en la nostra llarga història, els ciutadans i ciutadanes menuts, els xiquets i les xiquetes, tenen veu i vot en el govern municipal. En l'acte institucional que celebrem avui, donarem per constituït el Consell dels Xiquets, que d'ara endavant serà l'organisme de representació i participació de tots els xiquets i les xiquetes de Xàbia. Un dia sereu vosaltres els que haureu de prendre les decisions del municipi, de les empreses, en general les decisions de què afectaran el món. Què vos pareix si us deixem practicar un poquet? Perquè per a governar bé ens fa falta l'aportació de tota la ciutadania. I vosaltres també sou ciutadans i ciutadanes de Xàbia. Estem molt contents d'estar ací, però també un poc nerviosos. És la primera vegada que es reuneix el Consell dels Xiquets de Xàbia i no sabem si farem bé la nostra feina. Però una cosa està clara, tenim moltes ganes i molta il·lusió. Deixem-los somiar la ciutat que volen i deixem-los que posen alguna iniciativa a la pràctica. És per això que hem creat el Consell dels Xiquets, per tractar-los com a iguals. Un projecte que és un gran repte, perquè tot està per fer i tot és possible.